just fa un any estàvem plantejant una missió empresarial a Perú i la veritat és que va ser tot un èxit aquesta missió empresarial, però allà vaig conèixer la Sònia. Allà ens vam conèixer, sí. Allà ens vam conèixer. La Sònia és de Barcelona, però ens hem conegut a l'altra punta del món i la veritat és que va ser un viatge interessant. Va haver alguna anècdota per allà. Van haver anècdotes. Ens va tocar anar juntes a una reunió amb unes empreses que de veritat que feien por entrar. La veritat és que si no hi havia cartells, les portes eren de metall allà tancat tot. Sí, recordava aquestes presons americanes. Sí. I entraves i et trobes una impressona dins. Sí, amb seguretat demanant-te el DNI, el passaport. Nosaltres amb la por de, ai, es quedaran amb el nostre passaport, el perdrem, però vam perdre una altra cosa. 3, 2... Sí, vam perdre el meu mòbil, me'l vaig deixar al taxi. Sí, sobretot, tingueu cuidado, no us deixeu res, no us tornaran res. Tothom ens deia, el mòbil i tot, sempre amb vosaltres, que si el deixeu a algun lloc ningú us tornarà res, el vendran por ahí, i al final em vas rescatar el mòbil, me'l vas tornar. Jo estava allà dins de la reunió comercial. Després d'una intensa negociació. Que jo no vaig viure la negociació teva amb el taxista. Bueno, i tothom dient-nos, heu perdut el mòbil, no sé què esteu fent, doneu-lo per perdut, compreu-ne un altre. Conseguido. Sí, avui en dia encara tinc el mòbil, així que... Que gràcies, sí, gràcies. I a Perú vam coincidir perquè tu estàs a la direcció comercial de Raudata. Correcte. Explica'ns una mica què és Raudata i què feu allà. Doncs mira, jo estic ara mateix a la direcció comercial de Raudata i em dedico a portar una mica el procés de venda i acompanyar també a màrqueting, perquè entenem que tot ha d'anar bastant junt. I què fa Raudata? Doncs Raudata el que intenta és ajudar el sector agroalimentari a digitalitzar-se. Sobretot ens focalitzem al camp, o sigui, digitalitzem tot el que és el tema de gestió de personal a camp, des d'un control horari fins a una productivitat, fins gestió de nòmines i de més, o sigui, ens integrem amb altres també programes i també portem una gestió bastant tècnica del camp. Segur que a tothom li sona el quadern digital, això que tant agrada, jo crec que ara, o no sé. Tema de fitosanitaris, fertilitzants, estocs i inclús, com he dit abans, ens integrem amb ERPs per tenir com una traçabilitat integral amb tot el procés des que es planta fins que arriba al final la fruita, la verdura i es pot vendre. O sigui, això seria molt resumit el que fa Raudata. I últimament estic sentint que s'ha de digitalitzar tot el camp, estem en procés, hi ha gent molt receptiva, però hi ha gent que no en vol saber res. Com esteu vivint això? Sí, doncs mira, quan vaig començar Raudata, que veníem de la Covid, i nosaltres només fèiem ventes online, i a més en un sector com és l'agrícola vam dir, ui, aquí no farem res, perquè és un sector que li agrada molt la presencialitat, el boca a boca, i fer-ho tot en videotrucada, vam dir, això serà difícil. Però bueno, vam anar fent coses, i ara mateix el que ens trobem és que hi ha un canvi generacional. En empreses on encara està el pare, l'avi, no sempre passa, però com d'això general, quan es troba el pare, l'avi de més, doncs és difícil entrar perquè s'han fet les coses de sempre així, el paper és molt fàcil, d'apunto aquí les coses, jo me'n recordo, jo ho tinc al meu cap i no pensen que si un dia, per qualsevol cosa, la persona que té tot el cap no hi és, aquesta informació se'n va. S'ha perdut. Exacte, llavors això sí que ens costa una mica, però ens trobem que quan arriben els fills, els nets i de més, aquest canvi veuen la digitalització d'una altra manera. No és un enemic ni algú enfarragós, sinó que ajuda, la veritat, en el dia a dia. Al final és una altra generació que ja tots nosaltres ja estem convivint amb la tecnologia des de petits. Totalment. I les generacions que venen encara més. Totalment. Però tinc una mica d'esperança perquè realment aquesta generació de pares, avis i de més tenen WhatsApp. O sigui, que algo digitalitzats estan. Llavors, la filosofia de Raudata també, si saps utilitzar el WhatsApp,
al final també has de saber utilitzar una plataforma que encara que sigui agrícola ha de ser senzilla, Clar. fàcil i que t'ajudi. Bueno, l'any passat vam tenir a la Blanca Cosiner al podcast i ens va explicar com a anècdota que ella, ara fa uns anys, no, anava als camps, ella explicava la seva màquina i així, i li anaven amb el YouTube. Jo he vist això i jo vull que el que tu em venguis faci això. Però ara es veu que li van amb el TikTok. I gent de 60 anys, Clar, és amb el que- TikTok li va dient mira què he vist, tu em pots oferir això? Totalment. O sigui, I que jo tot evoluciona. Totalment. Jo crec que la clau no és que no estiguin digitalitzats o que no vulguin, sinó que han de veure que la digitalització els ha d'ajudar en el seu dia a dia. El WhatsApp els ajuda a comunicar-se més fàcil. El TikTok, doncs, a veure les novetats o el que fan les màquines. Doncs, si els ajuda, votaran digitalitzar-se, Claro. no? Jo crec que és el clic que hem de buscar també les empreses com Raudata. Claro. Totalment. I quins són els principals reptes que teniu a l'hora de trobar solucions a què digitalitzar o a comunicar-ho, no, als clients? Sí, doncs, a veure, el nostre focus és, sobretot, el repte amb les empreses és que realment la digitalització ajudi, no? que pugui ser més eficient dins de l'empresa, més competitives, perquè avui en dia doncs, els marges a l'agricultura doncs, són més petits i s'ha de fer alguna cosa en aquest sentit. Llavors, el repte nostre per comunicar al client final o a l'agricultor és fer-li veure doncs, que aquesta tecnologia pot ajudar en processos i de més a ser més eficients, no només a complir una normativa, que això és el que sempre passa, no? que ens posem les piles quan veiem que l'administració ens diu que si no ens multarà Canvis de norma. o alguna cosa d'aquest estil, sinó que bueno, el nostre repte és, vale, sí, complirem la normativa, això està molt bé, però ja que fem aquest esforç, utilitzem això per ser més eficients en el dia a dia, no? I que no pensin que això només és cosa de grans empreses, sinó també d'empreses més petites, per dir-ho d'una manera, no? Que també han d'estar dins del mercat i ser competitives. I ara me'n recordo que de Perú, en una de les reunions que vam estar, la persona amb la que us reuníeu us va fer el comentari de que allà, clar, eren grans explotacions, no es comparava amb aquí, però quan és temps de campanya els hi venia gent que no estava contractada, no? Se suplien entre ells. Passa a Espanya? Sí, totalment. Sí? Aquí és un problema que ens trobem dia a dia i la majoria d'empreses que venen a digitalitzar-se amb nosaltres és per aquest fet, no? De la suplantació d'identitat, de que contractes a una persona i el dia següent, quan et ve a camp, no és la persona que tu has contractat. O quan ja la contractes no et porta la identificació seva, sinó d'una altra persona. Llavors, això passa moltíssim en el dia a dia i les empreses, evidentment, si les inspeccions i de més els hi troben aquest tipus de problema a camp, doncs tenen després multes. És un problema. Exacte, és un problema bastant gran. I com ho feu? Com ho solucioneu, això? Vale. Doncs nosaltres hem tingut diverses formes de fer aquesta... Bueno, una en concret, la biometria. La biometria facial seria la que utilitza Raudata i nosaltres el que fem és a camp amb un dispositiu mòbil, no cal que sigui cap en especial, o sigui, l'smartphone que tenim tothom a casa, podem fer una foto a la persona que tenim davant i ens compara amb una foto mestra que tenim d'abans i ens diu si és o no és la persona que hem contractat a oficina aquell dia, per exemple, o la que ens ha portat l'ETT. Llavors això és bastant fiable i ens pot fer aquesta comparativa. Molt bé. I abans parlàvem una mica de ser dona en aquest sector, no? Nosaltres a la FEMAC ara estem iniciant un programa d'acceleració només per dones que es diu FEMAgrotic i volia saber una mica la teva opinió, la teva perspectiva de com està el panorama. Veus que cada cop hi ha més dones, no? Sí, doncs el panorama veig que dins de l'agricultura cada cop més de dones de la nostra edat, generacions noves, sí que participem més de certs espais, perquè a l'agricultura jo crec que la dona sempre ha estat. Clar. Però bueno, participem més en un altre tipus d'espai. Encara queda, perquè com et deia abans, jo encara vaig a xerrades que potser sóc l'única dona jove, a més. Sí, i no et passa que, a part de ser l'única dona jove, és que la resta són homes grans? Totalment, 100%. Sí, sempre els càrrecs que són així, més grans i de més, són tot homes grans i clar,
tu et trobes allà enmig d'un món que has d'anar una mica, doncs... Has de buscar, t'has de fer el teu lloc. Exacte, totalment. Sí, sí. I abans que també em parlaves, no?, que també portes part de la gestió del màrqueting, ens hem donat compte que als nostres oients els encanta tot això dels temes del màrqueting. Els episodis que més s'han escoltat és els que es toquen temes de màrqueting. Al final, tothom s'ha de comunicar. Tens alguna bona pràctica? Els hi podries donar algun consell? Mira, doncs jo sóc la que dona recolzament a la persona que realment fa el màrqueting des de Raudata, però nosaltres el que veiem molt, perquè ens costa molt arribar a l'agricultor final, perquè no estan digitalitzats en certs espais de xarxes socials i de més, i on més trobem que estan a Instagram o Facebook inclús o coses d'aquest estil. Llavors, nosaltres el que fem, ara estem tirant cap a una vessant de fer vídeos de persones més naturals, que parlem nosaltres. Humanitzar la marca. Exacte, totalment. Humanitzar la marca, o sigui, això seria ara el nostre focus, per dir-ho d'una manera. I també fer molts articles, la meitat de persones, que això no ho he dit abans, però la majoria de persones dins de Raudata som dones, que això també és important. Això està super. Això és important. I també som agrònomes, o sigui que entenem el sector, llavors intentem fer articles molt dirigits també al que li interessa a la persona que està a camp, que no som una marca d'informàtics que està per allà fent software, sinó que totes les persones que estem a Raudata hem trepitjat camp, hem treballat, llavors ara ens focalitzem en aquestes. Clar, llavors teniu una visió superclara, sabeu com arribar. Bueno, ara falta que arribi, però estem treballant en això. Molt bé. I crec que sou un exemple claríssim per parlar d'evolució, no? Hem passat de fer-ho tot a mà a ara tenir tot tecnificat, no? Amb una aplicació podem controlar 1000 coses. Veieu que és una perspectiva de futur? O sigui, la tendència va en alça? Sí, la tendència totalment. O sigui, un exemple és que tots els clients que tenim ho hem tingut, cap ha tornat al paper, no? I això és un cas d'èxit. És un cas d'èxit i vol dir que la tecnologia, la digitalització està per quedar-se, perquè al final ens ajuden als nostres procediments i avui en dia és més fàcil enviar un WhatsApp que no una carta, no? Llavors, jo crec que aquesta seria una mica la idea de Raudata. Molt bé. I l'última pregunta que fem seria relacionada amb quin consell o quina frase, com motivaries a les dones en que entressin al sector agro, però a més que emprenguessin, que diguessin, mira, jo tinc una idea, vull fer aquesta solució o vull començar al camp, o simplement hi ha un negoci familiar de pel mig i jo sé que si faig això puc millorar un procés o si aplico la tecnologia puc millorar processos. Què els diries? Doncs que està tot per fer encara, o sigui que encara hi ha molt recorregut, que si tenen idees que tirin cap endavant amb això, perquè fa molts anys qui diria que estaríem, per exemple, tu i jo aquí fent aquest podcast, o jo treballant en un software o coses d'aquest estil. Llavors, animo perquè està tot per fer i queda encara molt terreny per guanyar. Totalment. I necessitem dones. Necessitem moltes dones al sector. Totalment. Gràcies a tots també per estar en un episodi més d'Agropodcast. Ja sabeu, necessitem talent jove al camp, però necessitem dones al sector i estigueu pendents de tota l'evolució de Fem Agrotic perquè sortiran propostes superinteressants.